famílies, soc l'Helena de la Comodona i en aquest vídeo us ensenyaré a posar punxes d'una manera molt senzilla a qualsevol samarreta o dessuadora que tingueu per casa. Per començar posarem doble la tela que haguem triat i mirarem que ens hi càpiguen els triangles. Posarem agulles per tal que no se'ns mogui la tela i després farem marques a la part inferior cada 3 centímetres i mig. Amb l'ajuda d'un regle o d'un escaire, traçarem unes línies verticals que ens indicaran on va el vèrtex superior del triangle. Ara ja només ens queda unir els punts i ja ho tindrem. Tot seguit agafem unes tisores i, sense desplegar la tela, tallem per les línies. Com veieu, ens han quedat uns rombes esplèndids. Ara hem d'agafar la peça de roba que vulguem decorar i marcar el centre de darrere. Per fer-ho, la plegarem per la meitat i ho marcarem amb un guix o amb la planxa. Aleshores hi posem les punxes a sobre i les agafem amb una agulla perquè no es moguin. Ha arribat el moment de posar-nos amb la màquina. Cosim les punxes pel centre, vigilant que coincideixi amb el centre que hem marcat a la peça de roba. Per acabar, pleguem les punxes per la meitat i passem un repunt a uns mil·límetres de la vora.